Bé, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo. En aquest cas, avui Happy Few, no sé com ens en portem, l'hòstia. És un joc molt llarg, crec, i encara no hem vist gran part. Anem a fer extracció de material d'un cotxe, crec, diria, eh? N'hem fet una al final de l'episodi anterior, i ara en toquen dos més. De cotxes que estem a quinta forca. I estem en un lloc estrany. Aquests aquí crec que em volien atonyinar abans. Per tant, intentaré passar lluny. Com per aquí, més o menys. I espero que no em vegin. O almenys que no facin intent d'hostiar-me. Allò és boira. És el fons, suposo, eh? Aquí hi ha merda. Un montón d'escombros. Ah, sí, entenc que deu estar molt bo. No, és aquell de la dreta. Extraig el cotxe, però per què em diu que extraig aquest? Do I really have to extract three bits? Wouldn't two do? No hi ha ningú. Oh dear. Fa molt soroll. Don. Oh, més memòria. You are too old to go to Germany, are you not? No, no! I'm not going to put one more child on that train. Oh, God. I don't think I like this device at all. Val, m'agradaria saber... És a dir, un dels grans misteris del joc és saber què va passar amb tots els nens. Aquí hi ha gent, no penso creuar per aquí. Sé què va passar amb els nens, perquè necessitaven que els tancs fossin de cartró pedra. Entenc que és perquè la gent no es revoltés, però estaria bé saber-ho. Bueno, només em falta aquell. Vaig cap allà directament i ja està, sense problemes amb ningú. Espero. Perquè aquí, realment, creues una línia imaginària i ja t'hostien de totes bandes. La casa del Hobbit, aquí era al final el subterrani aquell que ja l'he visitat abans. És on he trobat el bulbo de no sé quin tipus de planta, me n'amanava una dona de la ciutat. Per tant, de moment el tinc a la motxilla i ja l'hi portaré quan t'ho passa per allà. Val, sí, m'interessa molt el que m'has de dir. No sé per què aquestes plantes no les puc recollir. Hi ha moltes que sí, aquestes, que tenen més pinta d'agafar-se. Doncs no, és curiós. Però vaja, de moment anem cap allà, 450 metres. Hi ha alguns munts de merda que es poden saquejar una mica. Trozos de metal. Tu agafa-ho mentre no et pesi el cul després. Ves agafant tot i ja està, tu. I ara que m'atreveix, serà més ràpid. Potser amb això puc fer alguna cosa. Sembla que pels jocs que has jugut tinc certa tendència a jugar a jocs de l'apocalipsi, eh? Però és que mola bastant, és a dir, em treuen del món on estem i em porten a un sucedani. Per això m'agrada tant la ciència-ficció, els jocs de rol, els videojocs... Em treuen del món avorrit en el que estem i sempre és xulo veure altres coses que s'ha imaginat altra gent. A part també m'agrada imaginar-me a mi també. I algun dia estic disposat a fer alguna cosa amb tot el que m'imagino, però de moment... How are you holding up? Getting enough sleep? It's important to sleep. És molt guai això que m'has dit. Estic totalment d'acord. Una boira de color verd. No diving. Hi ha un cadàver allà. I'm interested.
Doncs sí, al final hem tirat merda, prou merda, com perquè estigui tot radioactiu i de color verd. Era un pèl al Llobregat, de fa uns anys, sortosament s'ha pogut recuperar, però amb cert misteri de fons. Ah, evidentment no hi ha res. Allà era una boira blava. Curiós, això està pocs metres. So that's where I parked it. Oh dear. Ah, vinga va. Una més. Em volia una hòstia, eh? Rob, are you going to hurt us? No one's going to hurt you, Percy. I promise. But... we're brothers. I'll look out for... we'll look out for each other. Ara corre, crec. Bloody hell. I don't think I had a terribly keen grasp on how many unpleasant things I've forgotten. Hello. If you get a cut out here, you better bandage it up. You can get an infection just from a scratch. Amb el machete a la mà. D'acord. Bueno. I aquesta gent que fa aquí? Cada el pobre Ralph de la turba, s'empalaran. You're not the bloody help, are you? Throw it up! There's the one who done it! Ah, han tirat una pedra. Ah, pedra va. Va agafar-me un home. Un down. Tres. Ai, va. Hòsties, cabron. Estic fent el bé, caracol. Ah, festa podre. Agree to disagree? Nope. No, ens ha parlat el tio aquell. Està amb apalmant, pobre. Pobre home. Un bate de cricket. Oh, God. Normal. I feel terrible. Espereu, perquè potser encara puc robar més. M'han tret el d'anuncis? Això no, no m'han tret, per tant, intentaré aprofitar-ho per agafar més i carregar piles. Que no recordo com es fa, però hi havia alguna forma de fer-ho. Mira, aquí, aquí. Oh, està plena. I no l'he tret del tot. Ei, tu. Bueno, i com li dono això? Ja, perquè a vegades... tinc té, no ho sé, un aquí només tinc té, de bona qualitat. Bueno, realment el paio es podria apartar de la zona, no? Aquestes alçades, ja. No, res, que et deixo, col·lega, però no et mous ni fas la intenció de marxar ni res, és que no et mous aquí, per tant. No sabeix de res, que em quedi. Clar, que em molesta algunes missions és precisament això, és a dir... he salvat un tio
no us tieta amb els seus captors, etcètera, etcètera, no he palmat, que hi haixes molt. Però el tio no es mou d'allà. Què més necessito? Li he donat té nauseabundo perquè s'aparti de la radiació aquella. Sembla curiós, eh? No li trobo el sentit ni l'explicació. Entenc que les missions han de tenir, a part de que és un joc així en plan fantasia i de més, bla bla bla, doncs ha de tenir cert sentit. No sé, els he hostiat, t'apartes, no sé, que s'aparti ell mateix del lloc i a partir d'aquí que em demani alguna cosa per curar-lo. Que no cal que sigui Teneu Segundo, que encara no l'he vist en tot el joc, sinó que sé, alguna poció o alguna cosa així. I que el lloc per fabricar pocions estigui a prop d'allà on està el tio mig cadàver. Sabeu? És a dir, no m'has de fer patejar 50 km per un joc que has de caminar, com estic fent ara, per poder acabar una missió de senzilla, que a més és optativa. Vull dir, això m'impedeix seguir fent missions optatives perquè sé que són mig cunyats. Zero, no sé per què és. Ok, esperat. No sé si us heu fixat, però porto el pijama encara. I és el vespre, ja. Perquè estic malalt, estic a casa malaltó, per tant, evidentment no em puc moure d'aquí. Almenys fins que se'm passi, no és un tema de febre ni res d'això, és que no em puc moure literalment de cadira. Perquè em fot mal a l'esquena, tinc un pinçament i aquí em quedo, tan tranquil, sense poder anar a la feina. Però vaja, de moment estem aquí, a la casa de la Faraday. D'acord. Ah, sí, em deixa passar encara, vale. Vinga, les peces. Hola, tu. Did you get everything? Brilliant. You got a knack for these things. So rare these days. Everyone expects everything to just work by magic. That's perfect. I just need to make the final adjustments. Oh, yeah. Tell you what. Come back tomorrow, and I'll pop out of here through my wormhole and fix your precious bridge. Vale. D'acord. Quin cunyàs, no? Vull dir... On hi ha un llit, per aquí? Que no em trobi amb aquest aquí, amb aquest llit després. Tot. All right. No, aquest passo de fer-lo servir. Hòstia puta. The hell was that? I hope she's all right. Maybe I should go check. Ah, sí, me'n torno cap a dins. Oh, merda. Bueno, mira que bé. Espera't un moment, em foto el traje aquest, perquè... He sigut un tio llest. Oh, for heaven's sake, she's gone! I can't believe she left without helping me. Well, I can, I just feel like a complete idiot trusting her. Bueno. Per soberanos. Home, potser m'arregla igualment el llençol, eh? No sé què he agafat, però... It's mine. Bueno, i no trobo res que em serveixi per saber on ha anat, ni... No hi ha
Ah, mira, tiene un segundo. Curioso. Bueno, mira. I encara em puc fer més coses, però de moment ho deixaré aquí. Això què és? No, això no vull per res. Necessito coses que em facin rebaixar la pèrdua de memòria. Ah, mira, ja tinc 11 punts disponibles. Fantàstic, meravellós. I em queda això. Val. Ah, molt bé, no m'interessa. Sprinta silenciosamente. Potser sí. Mira que bé. M'estic llegint, perquè em semblen coses interessants. Hòstia. Bueno. Hi ha coses interessants, també, però que no sé exactament què agafar d'augment. Per tant, marxaré d'aquí. Però he de registrar encara, encara em deixa l'oportunitat de registrar el laboratori. Ah, espera't. 9 times out of 10, if I turn it off and turn it back on again, that does the trick. Oh, for heaven's sake. All this for that. Oh, for fuck's sake. For fucking fuck's sake. Now I can cross the bloody bridge to St. George and find Sally's house and go grovel. No, he d'anar a buscar la Sally o no, sisplau, no. Bé, almenys puc utilitzar la xarxa de transports. Per evitar... Hòstia, santa, tu qui ets? Per què marxava corrent? No cal seure. I aquest tio, què li passa, vull dir? Couldn't be better, thanks. Ah, no, només està excitat per poder caminar tranquil·lament sense la Faraday per aquí. És curiós, a més s'ha fet de nit. I això vol dir que hauré d'anar més en compte amb la gent que em vol mal. I amb on està la cosa aquella? No, això no. Això tampoc. Residu tóxico. Estic buscant... el refugi. Aquí és aquí, de fet. És perfecte. És allà, eh? Espera, que estic vestit de forma inapropiada. Ara, molt millor. Oh, shit. Curiós. Val, en principi hi ha un que l'ha hostiat, per tant... intentaré saquejar-lo. Sense que em vegi ningú. On ha anat? Oh, que em veuen. They're coming. Mosqueteros. Val, ja puc caminar, crec. Ja puc córrer fins i tot. Mal, ho ha impedit el lag de l'ordinador, però això ha impedit també que el creués pel mig d'aquests equipes. No t'aixequis, home.
És un tio que... És un tio que està infectat. Interesting. Ah, que persegueix l'altra camina. És meravellós. Quina claca. No, no, i tant. I si es veuen allà, amb els ulls pegant a l'altre. Bueno, va. Fuck. Meu clan. Dormes. Ai, aquí no m'hi passaré, oi? Ja, no passo, i és una putada, perquè he de donar la volta justament per allà on estan tots aquests. La nit aquí encara és més perillosa que habitualment. Bueno, almenys he trobat diversos objectes que em poden servir per fer missions a dins de la ciutat. I això està bé, sempre. Allò que dèiem, no? De... Oh, que difícil és fer missions secundàries aquí, fa un moment. Sí, és difícil, sí, perquè necessites un objecte que a vegades trobes a la quinta forca, com és el cas, però... Una grama. Bueno, una arma més, per si un cas, em quedo sense armes. I allò armei, què collons és? No ho seré mai, crec. Una guia. Val, si m'he de creuar aquest carrer... Deixa de apagar si que passa que té aquí darrere. O no? Tartaratiri. Hello. Ningú ha vist. Visca! Doncs ara, missió és anar a la ciutat. Yes. Bueno, de moment ho tinc tot, per tant vaig cap allà. Fotem-li canya. El que no sé és on està la ciutat. Ja em porto una 10, eh? Però com vaig més enllà? Ah, vale, aquí posa, no apunta aquí, però seleccionar l'ubicació en aquesta part d'aquí baix, però no, és seleccionar només aquesta merda. Per tant, no ajuda massa. On se suposa que és a la ciutat? Aquí és la ciutat, és això? Sí, és això. Oh. Mal entenc que és aquí. És el primer cop que faig això, per tant, no sé quin serà el resultat. Ui, m'he de canviar la roba. Ah, fond memories carrying from the bombs with mom, dad and Percy. Bé, entenc que... Oh. Pues què faig jo aquí? No, vull anar allà. Vull anar aquí. I si surto allà no arreglo res, realment. Aquí, Maidenholm. Val, això m'agrada més. I feel oddly guilty for not buying a ticket. Ha empezado toque de queda, quin toque de queda. Espera, de moment em poso la roba xula.
aquesta és la gravatxula. I entenc també que hauria de dormir. Quina hora és, per això? Són les 11 o què? Sí, les 11 del... Per tant, m'he de llevar aquí, aquesta hora. Well, you've made your bed, Arthur, haven't you? Bueno, encara està inconscient. Ai. No hi ha res més que em calia agafar ni res d'això. Yep. Bueno, vaig tirant. Tira per aquí. No, no era per aquí. Mira per allà, correcte. Espero que... no em surti la policia de cop i volta. Hello, everyone. Val, missions, vinga. Això està a la quinta forca. Some sort of blight that's turning all the vegetables bad. Ah, espera, m'abardo a mig. Mapa. Val, vinga, refugi aquí, escotilla, kit. Això és meu. Missions. Com puc veure les missions? Aquí. Bueno, el torre té cap a l'esquerra, val? Si veu les missions, portem gairebé 30 minuts de vídeo, de fet. Per tant, farem les missions aquestes que tenim aquí penjades. I ja està. Acabarem aquí l'episodi. The fog seems smokier. Parti d'aquí, senyora. Oh, aren't you a dear? You sure you want to be stomping around in Motoline? It's quite dangerous. Oh my goodness! This is Motoline! What am I thinking? I'd better get out of this puddle, hadn't I? The fumes must have gone to my head. Why? It's just that I miss stomping around in the rain, see? I don't have a raincoat. I used to have one. Do you know what happened to it? Neither do I, love. Neither do I. I could make one, you know. I know the secret. To sewing through rubber, you have to know the trick. I know. You bring me an old raincoat, I'll make myself a new raincoat. And I'll teach you the secret of sewing through rubber. Bueno, segueix trepitjant merda, doncs, ella. Que maca. Val, i això, reencontrador, no, cabina abriada, tampoc. I l'altra missió, que ja ha d'entregar unes flors, per no seguir, també, que he agafat. Vull saber, Traficante sospechoso. Val, i la missió de la noia aquella? Alta cocina, tampoc. Ah, he d'anar aquí, val. D'acord, doncs crec que deixarem aquí l'episodi, perquè... Casa d'àrbol... Ah, mira, era aquí, l'altra flor, era aquí. Ai, bé, doncs res, de moment, la propera missió serà anar fins a aquesta zona d'aquí, que encara no la tenim descoberta, per tant entenc que serà una nova zona per obrir, no sé si serà ciutat, si serà exterior, veurem, aviam què és el que passa. Ja sabeu si us ha agradat l'episodi, compartiu-lo, fiqueu-me m'agrada ben maco, deixeu comentaris, i fins una altra. Adeu.